Katia, Zoe i Àlex explicarem el treball que hem realitzat sobre la persona que porta el bestiar a pasturar, pastor o pastora. Per a elaborar el nostre lapuc hem treballat en equip tomant decisions. De manera conjunta no és una tarea fàcil. Gràcies a aquest ofici obtindrem molts productes que ens ajuden a les persones a alimentar-se. Aquests productes són formatge, llet, carn i llana. Per acabar el treball, hem realitzat un esquema on es recull la informació relacionada amb la vestimenta i les ferramentes que utilitzen. És important portar roba còmoda i botes per a caminar. També van acompanyats d'un gos pastor que ajuda a guiar el bestiar. Hem decorat el lapuc amb dibuixos que hem pintat amb molta estima. Esperem que us hagi agradat el nostre treball i si t'ha agradat, dona'ns un like.